Després d'anys de polèmica per reformar-lo, avui de matí s'ha inaugurat el quarter de la Guàrdia Civil a Felanitx. El vicepresident i ministre de l'Interior, Alfredo Pérez Rubalcaba, ha estat convidat a l'acte i ha aprofitat per visitar el poble en companyia de les autoritats balears. Això sí, ha evitat fer declaracions sobre el conflicte obert amb els controladors aeris. Així han rebut els agents de la Guàrdia Civil de Felanitx el ministre d'Interior minuts abans de la hissada de la bandera espanyola. Alfredo Pérez Rubalcaba ha estat l'encarregat d'inaugurar les reformades dependències del quarter. Rubalcaba ha destacat la tasca dels cossos de seguretat. Las cifras con las que nos encontrábamos hace unos años de criminalidad aquí en Baleares eran casi de 80 faltas y delitos por cada 1000 habitantes, hoy estamos en torno a 64. Hemos descendido. Es verdad que cuando se habla de delitos y de faltas cualquier cifra es mala, por tanto hay mucho que hacer, pero qué duda cabe que si echamos la vista atrás podemos sentir que estamos en la línea correcta. La comitiva balear, en la qual es trobava l'escap de la Guàrdia Civil, el felanitxer Joan Mesquida, ha estat l'anfitriona del ministre. Alguns habitants de Felanitx també han pogut parlar amb ell. En esta comunidad autónoma, seguridad es también economía. Nosotros vivimos del turismo y para el turismo la seguridad en un sentido amplio es un bien de una muy especial importancia. Els assistents a l'acte també han tingut un moment per recordar els dos agents que te va assassinar a l'atemptat de Palmanova. El nou quarter de la Guàrdia Civil de Felanitx s'aixeca sobre l'antiga possessió de la torre, enderrocada el 2007 precisament per construir-hi aquest edifici. Les antigues cases de la torre estan documentades des del 1700, tot i que es desconeix quan la Guàrdia Civil les va començar a ocupar. El 1957, l'Ajuntament les va comprar per 100.000 pessetes a la família March i la Benemèrita les va ocupar fins al 97, quan les abandonà pel mal estat en què es trobaven. Llavors va començar una disputa entre consistori i govern central sobre la titularitat de l'edifici. A més, nombroses entitats ciutadanes van demanar que es destinés a serveis municipals i se cercés una nova ubicació per a la Guàrdia Civil. Una vegada resolt el conflicte, es va enderrocar per després construir-hi aquest nou edifici.